que li presentés el llibre i encara no sé per què. Suposo que perquè ell i jo ens barallem molt i en ell li va també una mica el sap. No? Té una cosa, Josep, que és que no li agrada separar-se de les tendències generals, perquè es podria dir que el gènere eròtic durant les últimes dècades, durant segles, ha sigut un gènere que s'ha considerat marginal, no ha estat hasta fa ben poc, hasta que la L.A. James va treure aquella cosa de les ombres, no ha estat mai als top 10 dels més llegits, i a més fa una altra cosa, que és que agafa el gènere eròtic i l'encorseta dins de l'estructura del relat, que tampoc és una cosa que... tampoc és una estructura que sigui de les més llegides, no? Normalment el lector mitjà preferís la novel·la, o sigui que damunt de què va i agafa el gènere eròtic, damunt lo posa dins el... a l'estructura del relat i ja fa difícil el més difícil. Què passa amb el gènere eròtic? A vegades, és el que diem, no? Estos últims anys, sembla que tot se redueix a la L. James i a les 50 ombres, una mica de Masoch, una mica de Sade i ja està, i ja no hi ha res més. I jo voldria, suposo que en les lectures que han fet els amics del CREA, ja heu vist que hi ha una mica més i que és un gènere pel que se n'ha de saber molt per a transitar-hi bé, perquè podem córrer dos riscos: caure en un llenguatge, no sé com dir-ho, malsonant, no? En una cosa que m'ho senti malament, o ser excessivament edulcorat. Jo us he portat dos exemples. Ell ja em perdonarà perquè jo se suposa que li presento el llibre i vaig a llegir textos d'altres, no? Però com que em va dir que fes el que em dones la gana, doncs ara a petxuga, no? I un altre dia no m'ho demanaràs. És que ahir precisament llegia un fragment d'algunes de les cartes que Emilia Pardo Bazán, del segle XIX, la gran escriptora de Los Pazos d'Ulloa, li dirigia a Don Benito Pérez Galdós. Ho sento, però no sé dir-los sense el don davant. L'escriptor de los episodios nacionales, no? Estem en segle XIX, romanticisme i tal. I ella en ell, doncs, lo volia molt, no? Li comença dient querido maestro, apreciado señor, i al final arriba un moment que la cosa es va recalentant. Però doña Emilia, com a bona gallega, és excessivament dolça i acaba semblant una tarta de Santiago, perquè li diu coses tipo: pánfilo de mi corazón, rabio también por echarte encima la vista y los brazos y el cuerpote todo. Era corpulenta, doña Emilia. Te aplastaré. Después hablaremos dulcemente de literatura y de la academia y de tonterías, pero antes morderé tu carrillito. És un dels riscos en els que es pot caure. I després, jo ja li vaig dir que volia fer una cosa de Garcilaso, però no fer el que tu... Lo... Anem al llenguatge malsonant, no? Tots pensem que Garcilaso de la Vega és aquell... Garcilaso de la Vega, no?
Bécquer, perdón, Gustavo Adolfo Bécquer, ay, lo que acabo de decir, perdón. Gustavo Adolfo Bécquer és aquell poeta del que tots copiàvem rimes per enviar-les a les persones que estimàvem, perquè volveran les escures golondrines, no? Eren unes rimes precioses. Però és que Bécquer també va escriure una cosa com esta, una rima fantàstica i molt apassionada que diu així: O coño entre los coños escogidos, peluca entre las pelucas bien rizada, quien te metiera el instrumento erguido y te dejara de follar cansada. Què passa? Que Josep igual sap fer això molt bé, sap transitar entre aquella escena que et fa riure perquè no sé si rius per humor, ell té molt de sentit de l'humor, rius per humor o rius per una risa d'estes que mos agarra quan tenim vergonya, sap descriure molt bé les escenes romàntiques sense semblar la tarta de Santiago de Doña Amelia Pardo Bazán, i a més fa una altra cosa, que és que domina molt bé el gènere del relat, perquè el relat, diem, hem començat dient que és una estructura que pot ser secundària. Ara ja no, Alice Munro fa dos dies, ahir, no? Ahir o abans d'ahir, rebia el Premi Nobel de Literatura. És una estructura que està, tenim a Cortázar, tenim Grans Plumes, tenim a Fernández Cubas, que a ell li agrada, jo no la suporto, però això és una lluita que tenim també entre moltes altres baralles que tenim. I ell, en un dels relats que acabem de llegir, descriu molt bé el que ha de ser un bon relat. Diu: volia una història aparentment superficial en les tres quartes parts de l'iceberg afonada. Una vella història segons la fórmula del vell Hemingway. Això és el que ha de ser un relat. Una història que sembla que no té més, en la que vas pensant i pensant i a la que cada vegada li traus més suc. I això és el que sap fer molt bé Josep Igual. Domina, i jo penso que els millors relats que trobareu a Amors Gairebé Eterns són els més breus. Per què? Perquè són aquells que s'apropen més a la poesia en prosa. El primer relat que jo li dia, dic, això és com a la primera rima de Bécquer, no? Com l'himno gigante y extraño, i em deia, no digues això, que... Bueno, jo dic el que vull. El primer relat té recursos propis de la poesia, té una anàfora en la paraula sent. Hi ha un altre recurs que a mi m'ha encantat, que està a l'últim relat, que és una similicadència que diu: delirant deriva deliciosa. Si ho repetiu, té una eufonia fantàstica i molt poètica. Després resulta que ho diu en referència a un francès que li fan al protagonista en pasta de dents, però això, si ho proveu a casa, allà vas, no? I una altra cosa que fa, a més sembla, ell ho va dir quan va presentar el Plankton, va dir: un llibre de relats sempre s'acaba dient que és un llibre desigual, perquè hi ha un relat que t'agrada més i l'altre que no. Però és que ell fa trampa, perquè el llibre de relats sí que li dona una unitat. Fa trampa perquè el personatge principal, a veure si el aconseguim visualitzar, és un escriptor mal pagat que fa faenes esporàdiques, sense gran èxit, però molt bo, ofegat pels terminis d'entrega. I diu coses que critiquen molt l'ofici d'escriptor. Diu, per exemple: res millor per a no escriure ni una puta ratlla que un congrés d'escriptors. Algun dia que em vagis de congrés, espero que ho llegis en veu alta, això. Diu: qualsevol cosa era millor que seguir el cercle viciós del ramat d'escriptors vanitosos. És que damunt se permet el luxe de criticar a tots els altres, cosa que t'estimen molt, anem. Sí. Bueno, i acabo, no vull més llarg. Només us vull dir que aneu al tanto. Aneu al tanto perquè Josep Igual és un trampós que vos farà caure de quatre potes al mig del seu univers referencial. Perquè ell citarà Chekhov, citarà Pink Floyd o citarà a Jean Genet i pensareu: oi, mira, si en sabem de coses, no? Perquè jo els conec i ell també. Però vos amagarà Johann Sebastian Bach, el que anomena, que és per matar-lo, Joanot Tianet, a Johann Sebastian Bach. Vos amagarà Nietzsche, el que anomena l'oncle Frederic. Vos amagarà Hemingway i vos amagarà el mateixíssim Ausias Marc. I acabareu com uns locos buscant a Pasolini, perquè tindrà la santa cara dura de dir-vos que Pasolini és millor poeta que cineasta. I acabareu com uns locos buscant els poemes de Pasolini, perquè vosaltres no teníeu, almenys jo, potser és que jo sóc l'única, no teníeu ni idea que feia grans poemes de signe polític. Per tant, jo hauria de dir que llegiguésseu, però escolteu, vos dono unes condicions. No llegiguésseu si espereu perversions d'un mascle alfa dominant. No llegiguésseu el llibre si voleu quatre polvos ben explicats sense una història que vos faci reflexionar sobre vosaltres mateixos. No llegiguésseu si creieu que l'amor és etern i el sexe sagrat.
I no el llegiguésseu si creu que la eternitat no es pot assolir també a través d'un rotllo d'una sola nit. I si després de tot això encara no em feu cas, us compreu el llibre i el voleu llegir, penseu que el metge llatí Galeno va fer esta gran afirmació en la que acabo, i és que no podia acabar sense un llatinajo. Post coitum, omne animal, triste est. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies per haver vingut. Jo és que va haver un comentarista que em va dir que era un autor prolífic i després ho copiaven tots. Autor prolífic, autor prolífic. I efectivament, fa uns mesos presentàvem un llibre i ara un altre, si més no. En això sóc congruent i sóc prolífic, he sortit dos llibres en pocs mesos, ho sento. Bé, en fi, els que es compren. Bé, primer de tot dir-vos que quan surt un llibre i de l'editorial Cossetània, que se porten molt bé, i per cert l'editor volia estar aquí però tenia tres presentacions més en llocs diferents de la nostra geografia i el do de la ubiquitat encara no l'ha perfeccionat massa, tot i que s'ha apuntat a un gimnàs però no ha arribat a poder, en fi, estar a tres llocs a l'hora, per tant l'excusarem. I tot això no sé per què ho digui, m'he perdut res. Bé, no res. Que això que quan diuen quines presentacions farem i no sé què i tal, llavors hi ha una presentació que jo penso, dic, bé, una presentació a casa, no? Ni que sigui un llibre quasi pornogràfic que em costarà la poca herència que em queda, perquè... No. Vull dir, quan penso en una presentació a casa, allò, aquelles que jugues a casa, sempre penso en aquesta biblioteca i en Amposta i en aquesta biblioteca. A Benicarló estan molt contents perquè no els hi fas ni cas. Però ells també... Bé, alguns me tenen mania, no? Perquè són tots peperos i tot això. Vull dir que no passa res, tenim un destracte cordial. Ells passen de mi i jo passo d'ells. Per tant, quan presento un llibre a casa, vinc aquí a la Biblioteca Arbó, de la qual soc usuari i aquestes coses, i no he trencat cap prestatge, em porto bé i aquestes coses. Bé, primer... Això, agrair a la biblioteca una vegada més l'acolliment, a vosaltres la paciència, jo prometo que no trauré cap llibre més fins l'any que ve, cap a finals, podreu estalviar dels vostres subsidis i pensions, aquestes coses retalladíssimes que anem tenint. I després també agraïment, evidentment, al grup CREA, que s'han prestat a donar la cara per uns textos tan comprometedors, perquè ells són molt bona gent. Clar, aquestes coses ells no les escriurien mai, ni les pensarien tan sols, i clar, s'han prestat a... Volíem descollar, però no ho han deixat. Però sí, això que no ens han deixat. Bé, a la presentació de Barcelona va haver un estriptis parcial. Però en fi, vosaltres i jo, en fi, quedeu esculpats. El que passa és que en aquests temes comparar no queda bé. No, les comparacions són odioses. No, que era una broma. Bé, però agrair-vos la lectura dramatitzada, que almenys així ja teniu una mica el to d'alguns dels relats dels llibres. No tots són així, però també hi ha alguns que són pitjor encara. Alguns que són més lírics, com ha dit la Núria. I també, evidentment, agraïments a Núria, que jo sé que és... Jo em pensava que em diria que no, que no, em diria que no volia presentar un llibre eròtic a Amposta, però ella és molt atrevida, a vegades és el que tenen els tímids, no? Que quan es llancen no hi ha que els pare, a mi em passa el mateix. Bé, per tant, agraïments a la biblioteca, a CREA i a Núria per aquestes complicitats avui, no? A més, ja funcionem tots en moneda social, ja és allò que a mi m'agradaria donar-los el caché que mereixen tots, però clar, està la cosa molt apretada i per tant ens intercanviem coses. Jo els faig alguna cosa amb ells i després amb mi, bé, la Núria encara no m'ha arribat, però ja arribarà. Però Núria, si més no, el que sí que he fet és que aguantar-li els comentaris superelogiosos de Javier Marías, que a mi m'avorreix enormement, i he fet, jo li diria que sí, que molt bé, i tal, això, simulant, no? Me dones per pagada. Dones per pagada, sí, però en fi, era un fingiment com un altre. Després,
Vull explicar-vos una mica com sorgeix el llibre, perquè, clar, ara vosaltres pensareu, mira, igual s'ha apuntat a la moda aquesta, a la revifalla eròtica i tal, i no sé què, i... Home, això no és el que sembla, exactament. Vull dir que jo ja tenia part del material fet, de molt abans, de la revifalla. Cosetània ja feia bastant temps que traia la col·lecció de Pèl a Pèl, que és la col·lecció seua eròtica, la traia des de feia molts anys, i en un recull anterior que em van traure ells, que es deia no és el que sembla, ja hi havia algun relat eròtic, i llavors, doncs, aprofitant que tenien un autor que en ells inexplicablement els hi fa el pes, l'altre dia em van dir que estic entre els 300 millors autors que tenen a l'editorial, un dels 300 millors, i altres... No, 1.000 no en tenen encara, si no estaria més enrere. No, que, en fi, que estan molt contents amb mi, no sé explicar elements. Aquestes coses són gent de Valls, i de la calçotada, els castells, tot això, s'atreveixen amb tot. I una mica, no va ser ben bé un encàrrec, però em van suggerir a veure si participaria en la col·lecció eròtica, i jo vaig escriure més relats, a més dels que tenia, i vaig acabar fent això. Efectivament, tal com ha dit la Núria, està bastit a base de narracions breus, però jo diria que he aconseguit una atmosfera general que sembla que relliga una mica el llibre, no? Sobretot en alguns dels relats finals anem retrobant situacions i personatges que han sortit en altres relats, i una mica la cosa queda com a tancada, però tancada, sí, això és una mica congruent, eh? Sembla gairebé una novel·la per capítols, en algun moment podria funcionar com a tal, tot i que jo no tinc la superstició de la novel·la, eh? Dins de, bueno, els que ja m'heu llegit alguna vegada ja veu que apareixen ingredients que jo sóc donant a la narrativa que faig, no? Que és, bueno, l'humor. Un dels contes que han escenificat es de Crea, el dels xiquets que van als afores camperols, i que per fer una cosa de coneixement, no? De saber alguna cosa més del que no els havien explicat. Evidentment és un relat bastant generacional, ja sé que les generacions d'ara estan totes molt informades, però els que vam fer allò de l'AGB i tal no ens explicaven res, i efectivament havies d'anar descobrint malament i amb mala informació les coses a base d'això, de treballs de camp, mai millor dit. Si aconseguies que algú t'ensenyés alguna cosa, fer un quid pro quo, no? I ja veieu que aquest relat, efectivament, en alguns moments, home, salvant totes les distàncies, però està deliberadament escrit, tret de les parts més... El final és absolutament tràgic, no? És absolutament injust i tràgic, no? Aquestes coses que passen, que per a una miqueta de plaer cau un càstig absolutament bestial, no? I és desproporcionat, no? Això és una idea que Borges també ho diu, no? Que diu que l'infern és un càstig exageradíssim per a tan petites coses que fem a la vida. En fi, això apareix... Hi ha alguns relats que són tràgics, la majoria estan entre la tragicomèdia, perquè això de les relacions humanes dona lloc per a la tragicomèdia moltíssim, i jo crec que tots els personatges, quasi tots els personatges que surten, tret d'un extraterrestre que té molt mala llet, clar, com és extraterrestre no cal, però tots els altres que són més bé humans, jo crec que són dignes d'indulgència, jo crec que mereixen... Vaja, ens fan una mica el ridícul, com tots l'hem fet, no?, alguna vegada, en aquestes situacions, i això. Com vols lligar i aquestes coses, quan el desig fa pujar la sang on no toca i comences a fer imbecilitats i tal, i això vist des de fora, té una vis còmica, no?, sempre, no? Bé, doncs, tots els ingredients de la narrativa que jo faig apareixen, no?, en un relat o altre. Efectivament, tal com ha dit la Núria, també hi ha moltes referències culturals i literàries, perquè a mi m'agrada posar-les, perquè algunes no estan posades perquè sí, ni per presumir, ni per petulància, sinó que estan posades per marcar una mica també la cosa temporal. Per exemple, s'ha esmentat en un dels relats que han llegit els de Crea, com Núria ho ha assenyalat, per exemple, apareix un disc de Pink Floyd. Clar, un disc de Pink Floyd en vinil ens situa ja com a mínim a finals dels 70, primers dels 80. Per tant, el relat està ambientat,
en aquell temps, no? I en aquell temps ens passaven moltes coses a gent que havíem tingut una escola molt repressiva, encara havíem agafat el final del franquisme, i tenia una escola on tot era absolutament pecat, fins i tot estar content. I riure era pecat, i no sé què, i tal, i si hi havia tocaments te quedaria sec, i no sé què, i unes quantes maledicions més. Que clar, tot això quan li dius a un crio de 5 anys, després superar-ho, això queda a la testa, després anar superant-ho és un treball lent i tal. I clar, aquesta gent, que són els meus companys de generació, que van patir aquesta escola, després als 80 van sortir de marxa. Van sortir de marxa amb aquesta rèmora darrere, intentant superar-la i amb unes ganes, unes ànsies de llibertat i de saber coses que no ens havien explicat bé i que sabíem de qualsevol manera. Perquè aleshores no hi havia la xarxa, no hi havia tanta velocitat, no? I en saber les coses, i moltes coses les sabíem malament i totes aquestes històries, no? Vull dir que, en el fons, també el llibre és una mica un retrat generacional en alguns moments, i en altres no, ja estem més avançats, ja és més contemporani, però vaja, també veiem que ha tocat d'una gran informació sobre les pràctiques sexuals, al mateix temps, per exemple, perduren idees romàntiques d'aquelles al costat d'una cosa absolutament, bueno, moderna i profilàctica, apareix un pensament absolutament allò ancorat quasi en Becker, no? Allò que dius, hosti, uns contrastos molt divertits, no? No divertits, no, a vegades no són tan divertits. I de les tendències amatòries que surten, ja heu vist que gràcies a les tries d'uns i altres m'han delatat tots, no? Vull dir, apareix una mica de tot, no? Transsexuals, lesbianes, gais estrictes, i sobretot apareixen dins de la documentació per al llibre em va interessar molt uns reportatges que vaig llegir amb gent que era bisexual, no? Per exemple, el mateix, ho dic perquè com ell ho feia públic, ho puc dir, el Vigas Luna, dia que a ell el miraven malament, que ell s'havia declarat bisexual, i que el miraven malament tant els gais com els heterosexuals, que el miraven com una cosa absolutament impresentable i tot això, que això no era... Això era bici, eh? Sí, sí. Bé, i bé, em va cridar l'atenció això, i apareixen uns quants bisexuals que els passen coses d'aquestes, no? Incomprensió d'uns i altres, i que més... Hi ha relats molt explícits i crus, fets amb un realisme detallat, però, com ha dit Núria, també hi ha moments lírics i també hi ha moments d'autèntica estimació d'uns pels altres, tot i que són històries breus. Però el títol ja veu que és irònic, no? Perquè la majoria de relats no són relacions eternes ni llargues, no? Sinó que són històries d'una nit, la majoria, no? O coses molt breus, o encontres casuals, desconeguts que s'enrotllen i aquestes coses que passen, no? I per tant, el títol és irònic, no? Amors gairebé, el gairebé és... Hi ha la picada d'ull, que ja veu que la cosa va en pla irònic, no? De tota manera, irònic però no tant, perquè efectivament algunes d'aquestes relacions la veu narradora que ens l'explica les evoca amb un punt de nostàlgia i com un bon record. És a dir, que sí que un punt d'eternitat sí que té, no? Perquè la veu que no se sap qui és, el narrador omniscient, evoca algunes de les històries, no? I després la pregunta clau que m'estan fent aquests dies tota la premsa, no sé, quan toques aquest gènere hi ha una pregunta que és absolutament inevitable, que els que fan literatura policiaca no els hi fan, els que fan literatura no sé què, ciència ficció tampoc, que si tot això és autobiogràfic. És clar, un, dins de la cosa, quan ja portes 3 entrevistes seguides i t'ho pregunten, tens la tentació de dir que sí, i que ets el Nacho Vidal de les Terres de l'Ebre, i que tens una puta... Però clar, això tampoc s'ho em passaria, si ho diries, llavors veurien que no, que és impossible que ser, perquè jo relacions amb una extraterrestre no n'he tingut mai. De moment, de moment, la vida és llarga i tot això. Una secretària robot tampoc, no n'he tingut mai, tot i que veniria bé en alguns moments. No per això, sinó per ordenar, soc molt desordenat. Bé, què més us podria dir jo?
que bé, ja veu que sí que això, en la cosa temporal, en les referències culturals, sí que és una mica generacional, sí que aporto jo coses, no? I després hi ha relats ambientats en ciutats, algunes reconeix València, per exemple, en altres relats es reconeix llocs de Barcelona, barris de Barcelona, en altres es reconeix les Terres de l'Ebre, el Maestrat, un ambient més no tan urbà. Vull dir, això sí que ho aporta un, perquè clar, ja és prou complicat fer narracions sense errar-se molt, com a sobreambientar-les a, no sé, a Nova York, quan a Nova York només han fet el turista, no? Vull dir, clar, això jo necessito un ambient que conega prou bé per a que els personatges facin coses, no? Per a no preocupar-me tant de l'ambient, no? I això també, a banda dels ambients que freqüenten les ciutats i això, els oficis dels personatges evidentment estan relacionats amb coses que jo conec, periodistes, músics, escriptors, gent del teatre, gent de la farandola, gent poemis que diuen aquí. Està sortint tot, sí. Això, molt bé, Vagos i Maleantes hi havia una llei abans i no sé si no tornarà tot tal com va la nostra. Bueno, què més? Pràcticament... sí, a la pregunta aquesta de si és autobiogràfic que me va caent continuadament, hi ha una cita d'un narrador noruec que m'agrada molt, que és, no sé, el nom no sé com es diu, perquè té una cara del Kjell Askildsen, que ell diu que en aquesta pregunta, quan li fan aquesta pregunta, ell contesta que sí que hi ha coses biogràfiques seues, però que fa que les coses biogràfiques semblen ficció i les ficcions semblen biogràfiques. I aquest és una mica el joc narratiu, clar, perquè si no seria... Això d'escriure ha de tindre alguna complicació més, si no, no pot ser, seria bufar i fer ampolles... no sé què més, ja... Pràcticament, crec que ho he dit quasi tot. Sí. Fins i tot els narradors eròtics i gairebé pornogràfics, en algun moment hi ha alguna escena que frega la pornografia, no ho deixeu a l'abast de menors, perquè igual us ho expliquen, perquè ara... Si no enteneu alguna cosa, ho consulteu amb els fills. I... No, no ho feu això, que acabarem tota la presó. No, vull dir que fins i tot els narradors, aquesta aventura que m'ha agradat fer-la i tot això, i bé, he sigut mig encàrrec i m'he divertit fent-la, bueno, en alguns moments no m'he divertit, perquè clar, algunes coses que surten aquí no és que a mi m'agraden, a mi no m'agraden, o sigui, a mi m'inquieten, no? Algunes coses que fan els personatges i alguns dels ambients on van, a mi m'inquieten enormement i quasi que em fan por, no? Però clar, aquestes coses també un escriptor mitjanament conscient s'ha d'encarar de tant en tant, no? I s'ha d'encarar amb els seus dimonis i amb les coses que li fan una mica de temor i aquestes coses, i intentar conjurar-les fent uns contes i a veure què passa. Vull dir que algunes coses d'aquí no és que a mi m'agraden, és que realment m'inquieten, el que passa és que estan... Les he recreat i he intentat fer creació a partir de coses que m'inquieten, no? Que també és una mica la jugada. I després també les ambientacions dels contes i en algunes de les opinions dels personatges, una cosa que apareix és... no m'he pogut estar de fer una crítica bastant àcida en algun moment del sistema hipereconomicista en el que estem clavats tots, no? Que fins i tot les relacions sexuals i les relacions entre tants estan intoxicades d'autèntic economicisme, no? En fi, tot això ho anireu trobant. I he dit, parlava d'ètica, no? Que ja és un atreviment, però no, no ho sembla. Jo us he de dir que totes les històries que passen aquí, en aquest llibre, són entre adults i consentides. Apareixen... Per allò de les noves famílies apareixen dos personatges, però també són majors d'edat, eh? Vull dir que no, vull dir que els límits que jo no traspasso són aquells. Hi ha gent que sí que ho fa i no passa res i tal, i el llibre es ven molt i després tenen problemes i jo també tindré problemes, però seran només familiars i aquestes coses. No. Bé, i després ja per acabar dir-vos que és el llibre d'un autèntic reprimit. Jo faig... Sóc un reprimit, en el fons, i tal, i el que passa és que els reprimits i els tímids també tenim dret a fantasiejar, no? I les fantasies també van per aquí. I la fantasia i la imaginació en les relacions sexuals, les relacions personals, han sigut decisives, perquè si no, vaja,
vista així en fred, és una cosa molt bàsica, no? Som mamífers, no sé què, sí, la pervivència de l'espècie ens porta a acoblar-nos i tal, però clar, això com menjar, no? Menjar també és una cosa bàsica i elemental, però les virgueries que hem arribat a fer amb la gastronomia, d'això, doncs, amb el sexe també, inventar, reinventar, no sé què, tal, donant 70 milions de voltes, i això també és una mica, no ho pretenc, però millor el llibre també ajuda una mica a variar repertoris i a fer algun detallet i aquestes coses. Jo m'he documentat molt. Treballs de camp no n'he fet, eh? És una altra de les preguntes, si has fet treballs de camp. No. Tot documentació, tot erudició. Però vaig llegir, per exemple, un assaig alemany absolutament seriós i rigorós d'un psiquiatre i... un psicòleg, no sé, no me'n recordo. Però era, analitzaven parelles sadomasoquistes, no? I algunes portaven 30 i 40 anys juntes, eh? Es veu que hi havia uns lligams molt forts. I... sí? Hi ha una trilogia. Trilogia no crec, no sé, jo no estic per trilogies, ja me fa mal l'esquena. No ho sé. Bé, vull dir que també hi ha aportacions serioses, algunes coses de les que dic són científicament exactes. No és que no és que... A part que també al·lucino una miqueta i tal. I després, bueno, algunes coses que han entrat en els últims reculls de contes, literatura fantàstica, surt algun fantasma, o sigui, en el primer relat apareix un fantasma, és una senyora que té relacions amb una presència que no sabem què passa, si és algú que s'ha anat o és algú que s'ha anat i no tornarà, i no ha anat a buscar tabac, sinó que ha traspassat la riba, no? Bé, en fi, ja tallo el rotllo perquè últimament no sé què passa, que tinc uns sermons. Bé, dir-vos que tenim una copa de cava, gentilesa de la Regidoria de Cultura i la Biblioteca, i pues, una copa de cava, pues, millor ja us passa. Si us preneu dos copes de cava, igual compreu el llibre i tot, no sé, allò és una alegria. Bé, moltes gràcies per haver vingut i bona nit. Espera que truco al meu advocat i pots fer coses. Si no, són molt personals. Sí, doncs. Núria us contestarà tot el que vull dir. Sí, perquè jo quan escric com estic sol i em faig la festa sol, estic còmode. Però jo ho vaig explicar a una taula rodona que va haver aquí sobre l'erotisme. Hi ha una cosa molt graciosa, que és que, clar, aquestes coses... El jo íntim, autèntic, no és exactament el jo narratiu. El jo que escriu no és realment el jo íntim. És algú que és un poca vergonya, és molt més poca vergonya que jo, i és molt més agosarat que jo, i és que, a més, jo crec que ha de ser una mica així. I llavors hi havia un moment que el jo íntim i el jo narratiu es barallaven. Llavors el jo íntim no sabia si deixar-li passar al jo narratiu. Bé, això sembla una mica esquizofrènic i tot. Sembla una cosa de titelles, no? Home, home, jo íntim és què? No tindràs collons de posar això? Sí que ho posaré, sí que ho posaré. Però tio, se pensarà que t'agrada a tu i no sé què. En fi, aquestes coses. Sí. Jo he estat còmode i tal, i després els de Cositària els hi vaig enviar l'original finalment i es va entusiasmar, vull dir, estan entusiasmats de veres. El llibre, no bé, creu els dits, està sortint d'una manera increïble de vendes i d'això, no sé si és la revifalla aquesta, la onada aquesta de l'interès per l'eròtic, està sortint, tinc la sensació que està sortint molt bé, jo a aquestes coses no estic acostumat, jo soc... A mi els crítics de Barcelona em diuen perifèric. Perifèric vol dir que visc a l'Ebre. Perquè es pensen que ells són el centre del món. Molt bé, aquesta és una. Diuen perifèric, prolífic, efectivament. I quan faig un llibre de relats em diuen que el llibre està bé però que és desigual. Tot i que l'ha fet igual, és desigual. Per què? Però clar, això és molt fàcil, perquè clar, un llibre de relats, hi ha uns que t'agraden més, o que estan més reixits, vull dir que tampoc és que un pretén que tot estigui al mateix nivell, exactament. A més, alguns contes són deliberadament més lleus. Si jo, per exemple, aquest llibre començo en un conte més líric, fregant el poema en prosa, com ha dit ella, perquè, clar, no has de començar la traca, ja, no? És una cosa suau i lírica,
bucòlica, hi ha una llum com de quadre de Hopper o una cosa així, o de Vermeer, un piano, tal, aquestes coses, però hi ha l'ambientació. I després, clar, s'acabava el relat i dic, se m'estava acabant el relat, que és molt breu, que deu tindre 12 línies, perquè jo condensant, m'agrada condensar i deixar l'essencial, quan s'acabava el relat i dic, on està l'eròtic? I dic, vas tindre que posar un vibrador, saps? Perquè clar, no entrarà a la col·lecció. Alguna pregunta més? No m'has contestat. Home, és que sí, jo sí que he contestat. Abans de tenir un reprimit, no? Sí. Ah, no, no, en el llibre no. El llibre l'ha fet el jo narratiu, que és un poc agrony integral. Exacte. L'escriptor ha escrit tot el que volia... Sí, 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 però si el llitges ja veuràs que hi ha coses que no estan gens... no van amb sordina, vull dir, estan donades tal qual. Sí, sí, sí. Hi ha pràctiques extremes en algun moment i això que els metges diuen pràctiques de risc i gent que se la juga gratuïtament perquè li dona morbo i aquestes coses passen. Però és que vaig a veure, després de publicat el llibre he vist algunes històries per ahir circulant a la premsa, no estic parlant de cosa especialitzada, que deixaven algun de relats aquestes en un TVO per a crio, coses d'aquestes bèsties, la gent està fent unes coses, no sé si és sensació d'apocalipsi o que el món s'acaba, o no, o no sé què els hi passa, que la gent se presta a fer unes coses increïbles i tal. I clar, a mi clar, com m'has... en general, com a escriptor, en tots els gèneres que faig, però sobretot com a narrador, observar la humanitat és que, clar, és el material bàsic, no? I a més m'agrada observar-la i tot això. I jo crec que la humanitat mereixem la indulgència en general, tret d'Aznar i algun altre més, la majoria som dignes quasi de compassió, volem dir, no n'hi ha per a tant. I sobretot que totes aquestes històries, en alguns que hem tingut educacions molt especials, que tot això hagi estat culpabilitzat i no sé què i tal, i tal. I clar, sobretot quan ets un crio, com he dit abans, quan ets un crio de 5 anys, que et terroritzen amb unes coses que... I després, clar, veus que la teva biologia te porta en allò, i dius, hòstia, però tal, què passa, no? I després falta d'informació, ara ja no, ara hi ha més informació. Però vaja, també déu-n'hi-do, les coses que passen i les animalades i les confusions, en fi. Viatjant amb un autobús de la IFE, que és una de les meves grans fonts d'inspiració, la IFE, fent la línia de la IFE, feu un segon dia que tingueu allò, tinc lliure i tal, Catalunya Express, aquestes coses, algun tren i tal, vull dir, ells se senten unes converses entre adolescents, i allò dius, i jo, allò que penso que soc tan atrevit, no sé què i tal, però hi ha unes coses allò enormes, que a més és molt curiós perquè tenen tota la informació profilàctica, cosa que està molt bé, però després, igual te surten, per exemple, sense una adolescent amb un discurs absolutament masclista assumit. Dius, hosti, tota la informació... Clar, veus això, veus la paradoxa, o sigui, tota la informació magnífica, fartes de fer-ho i tal i no sé què, i tal, però després el nòvio, tal, és que ell mana i no sé què. No, no, aquestes coses estan passant, i en aquestes societats nostres estan passant. I, bé, aquí també, bé, si no hi ha més preguntes, m'acaba, m'enrotllo més. Gràcies, bona nit. Gràcies, bona nit.